El Centre d'Acollida Municipal per a Famílies de Palma, Sant Famílies, disposa de 14 apartaments per acollir persones en risc d'exclusió social. Se'ls proporciona cobertura per les seves necessitats bàsiques, així com orientació social, laboral i suport psicològic. Ara mateix hi viuen 11 famílies, entre elles Nasuhei, que hi roman des de fa 6 mesos. Me dieron la oportunidad de ingresar primeramente con mi hijo, luego ya ingresó mi pareja, y nos dieron la oportunidad de hacer un ahorro, que es lo más importante, tener una base para poder nosotros volver a emprender nuestro camino. Tenemos apoyo psicológico, educativo, tenemos un monitor que está siempre atento a nosotros, se respeta el espacio, se respeta al ser humano. Demà, Suhei sortirà del centre i agraeix especialment l'ajuda rebuda amb el seu fill. Mejoró muchísimo con su autismo, porque no hay una inclusión total en las calles. Aquí te enseñan también a convivir con eso a través de las terapias psicológicas y las charlas. Durant el 2020, el Servei d'Acollida Municipal va atendre més de 30 famílies. Un total de més de 90 usuaris i més d'un 70% són casos d'èxit. Què vol dir cas d'èxit? Que surten d'aquí amb ingrés i a un lloc on dormir. El servei té previst una estada de 12 mesos que es pot allargar en casos especials. A més, una vegada fora, pràcticament totes les famílies reben un acompanyament.